Més cosetes, això d'aquí ho podem treure, també ho podem extreure des d'aquí. Si toco aquí el negre, torno a la font. Si no fa falta que toqui la fletxeta, així ja ho veureu. Això ho veurem després. Llavors, seguim. Farem una petita repassada, molt ràpid, del que tenim aquí, el que podem fer. La base del monitor és una pissarra. Per tant, abans escrivíem allà, doncs ara escriurem aquí. És exactament el mateix que una pissarra, però ens dona una mica de joc per poder anar a buscar una fotografia, portar-la, dibuixar sobre la fotografia, conceptes, etc. Llavors, l'aplicació més important de Clever és la whiteboard. Llavors, jo clico whiteboard i executarà la whiteboard. Si hi havia un treball anterior, vol recuperar l'últim treball no desat? En aquest cas, no. Volem un treball nou. Ja estem dintre de la whiteboard. El primer de tot comentar que tenim 10 punts de tactibilitat, és a dir, aquesta Clever podríem sortir 10 persones alhora, no té sentit, però sí 2, que a vegades es fa, podríem escriure tots alhora. Això vol dir que si jo selecciono el llapis, un segon, important això, ara us ho explicaré. Això d'aquí és un bloqueig per tenir un punt tàctil. Si el tinc clicat no tinc 10 punts tàctils. Ara sí que tinc els 10 punts tàctils. Veieu? Important. Us ho torno a ensenyar perquè això passa, a vegades. Si jo clico aquí, només tinc un punt tàctil, perquè així amb 2 dits ja no tinc 2 punts de tactilitat i puc moure els punts. I el viento infinito. Us ho volia ensenyar més tard, però us ho he hagut d'ensenyar ara perquè m'he quedat allà. Què passa? Això es passarà, per això dic. És infinit. Toqueu. Sí, a priori és infinit. No us ho acabaria, a més, ara anirem aquí a les pàgines també. Llavors aquí tindrem els 10 punts tàctils. I tindrem els 10 punts tàctils. Seguim amb el que ens trobem. Què tenim aquí? A la primera barra tenim una fletxa de selecció. Per cert, puc escriure tant amb el dit com amb el llapis. Tant se val. El llapis no és actiu, no té piles, no té absolutament res. Té uns pesos perquè sigui una mica més còmode, però puc escriure, si vull, amb el dit. En quins llapis se pot escriure? Només amb aquest i el dit? Pots escriure amb un... Va molt bé, per exemple, el Vic, tota la vida de tapa blava. Sí? Pots escriure amb un Vic. I no ratlla la pantalla ni res? No. Escribe fino, escribe normal. Sí, el Vic. Però amb la tapa ficada, no? Sí, clar. Amb el caputxó. Amb el caputxó. És que dic, em sembla que la... Jo no ho faria córrer massa. Tampoc, Aquests monitors estan... Aquests. Los llapis i el dit. Sí, ja amb la caputxeta. Aquest és vermell, xato, no. No va més allà i ratlla. Sí, ratlla. Bueno, no sé si... Sí. Pues escriu en Amb vermell. un plàstic. Perquè és vermell del top. Exacte, doncs. És important perquè si no hi ha el llapis... Aquests monitors estan polaritzats, val? Estan? Això què vol dir? Estan super reforçats. Jo tinc un allà en demo, aquí no ho faré, però jo tinc allà un demo que ja he picat amb totes les meves ganes a veure si el trenco i no es trenca. Això està pensat per educació, per estar en aules, val? Evidentment s'han de cuidar les coses, ja ho sabem tots, però que sapigueu que... Però és el moment de fer la prova, No tingueu por de tocar-la, val? Si no se tiene la pantalla. Preparadíssim per... No ho faré. Bueno, tu no ho faràs, però... Abans cau el pes. Llavors, si podem dibuixar alguna que no sigui metàl·lic, doncs millor. Els anells, al principi està preparat perquè no es ratlli, això no es ratlla, però si fins el podem treure, doncs millor. Llavors tema dels 10 punts tàctils que comentàvem, i aquí en el llapis, el primer que trobem és una fletxeta de selecció, que és per seleccionar traços, i el tema del llapis. El tema del llapis tinc dues puntes, que puc seleccionar ja i deixar-les preparades. La punta fina i la punta gruixuda. En aquest cas jo tinc la punta fina en negre, veu que he escrit aquí, aquest seria el negre, i tinc la punta, veieu? Tinc la punta gruixuda amb el vermell, veieu? Negre, vermell. Això ja em permet tenir dos colors ja preparats per si vull jugar amb els colors. Simplement detecta una punta més gruixuda i una punta més fina. Això és un marc IR.
Llavors ell detecta que aquí hi ha una punta més fina, un toc més fi, i aquí un toc més gruixut. Llavors per això diferencia. Tres cosetes. Ara seguim per aquí, acabarem amb tot això i després el menú. Aquí tinc pàgines, si necessito fer paginetes, puc anar fent pàgines. 3, 4, no sé, em sembla que arriba a 100 o 200, no faré 100 pàgines mai. I si clico al mig, doncs veig les meves pàgines. Me'n vaig a la segona, ja el tinc aquí, ja tinc oblidat. Què em trobo aquí? Aquesta opció. Això d'aquí és reconeixement d'escriptura. No sé si ho fareu servir, jo us ho ensenyo. Simplement que sapigueu que aquí és reconeixement d'escriptura. I aquest d'aquí, reconeixement de fórmula. No sé si això té sentit, llavors aquí teníem una fórmula, per exemple, ens reconeix les incògnites i matemàtics. Una cosa molt xula. Me'n vaig una altra vegada, jo vaig movent perquè veieu. Me'n vaig una altra vegada a la fulla principal. La goma. La goma té una cosa molt xula, és molt guai, que puc borrar o bé per selecció, és a dir, tot el que sigui un traç ho puc seleccionar. Si jo no puc borrar aquest trosset d'aquí, això és per selecció. Però puc borrar com si fos un borrador clàssic de la pissarra amb la mà. No sé si les heu tocat, ja les cleves, que si hi ha alguna cosa que és un rotllo em diu, escolta, tio, és un rotllo. Jo puc fer com si fos un esborrador i esborro les coses que m'interessen. Faig així perquè a mi em són una miqueta les mans, que podem ficar tota la mà així i es fa un borrador gran i podem esborrar. Veieu? Com si fos una... és molt intuitiu, com si fos una pissarra normal. Per això no has fet res, només poses una zona més... Més ampla. Si poses una zona més petita, però has d'anar sense por. Per això us dic que està pensada la pantalla perquè es toqui. Si anem una mica... Veus? No, sense por i esborreu. I ja està, aquí tinc una paperera que amb això podria esborrar tot, el que tenia, i un deshacer. I recuperar el que has esborrat? Tinc un deshacer, no sé fins on m'arribaria... Ja està. Més cosetes que potser poden ser interessants, no ho sé, a nivell educatiu, però tenim alguna figura geomètrica, si necessitéssim, ho sapigueu, ja feta, es fa un cicle, després dibuixar dintre, escriure dintre... I el tema de la mà. El tema de la mà és el que parlàvem abans. Això és el mateix que bloquejar aquí. Us recordeu? Bueno, no és exactament el mateix, perquè aquí si bloquejo tinc un punt tàctil i ara estaria escrivint. Si agafo la mà, amb només un dit, jo puc fer el guió aquí. Baixar, pujar... L'he deixat per aquí. En canvi, si tingués això i el llapis, ara escriuria amb un punt tàctil, però amb dos seria el de la mà. Ho dic perquè a vegades, segons qui, és més còmode. No, jo només un punt tàctil i ja sé que amb dos dits moc i no haig de venir aquí a la maneta a aturar. Si necessito 10 punts tàctils, desactivo i això sí, per moure necessito una lama. Llavors ja sí que em puc moure i fer els punts. Important, això ens vectoritza l'estructura. Això què vol dir? També hi ha una altra manera de jugar amb els espais. Perquè això és una clever de 65. Aquesta és la versió més petita. Que algú pot dir, escolta, és una mica petit. Per segons quines classes pot quedar petit. A vegades fem aquestes pissarres gegants plenes d'anotacions i o bé juguem amb les pàgines o amb els silencios infinitos o bé podem jugar amb la vectorització creativa. Jo tinc, per exemple, teníem... A veure si tinc bé. Imaginem-nos que tinc un quadre i hem omplit tota la pissarra, que em quedi sense espai, aquí, PT, jo estava aquí fent les coses, de la classe, no sé què, ostres, no tinc espai però necessito, perquè a vegades el concepte no es pot perdre perquè el necessitem mantenir aquí i jo
haig de desenvolupar, doncs me'n vaig a una altra pàgina per veure el concepte, és important, no? Llavors no el vull perdre. Què faig? Doncs agafo la fletxeta de selecció, per exemple, selecciono el concepte que m'està ocupant tota la pantalla, i això m'està ocupant tot. Un cop ja el tinc seleccionat, doncs el puc fer petitet, el poso aquí en un cantó i jo segueixo desenvolupant. Doncs ara anem a desenvolupar sobre aquest tema. Però ara vull tornar aquí, clar, què passa? Ara vull tornar aquí. Doncs o bé, amb els lienzos infinitos i tot allò, o simplement, això ja ho teniu, doncs vinga, això ho esborro, puc treure, puc esborrar per selecció també, més ràpid. I ara vull tornar a recuperar això i tornar-ho a fer gran. Puc tornar o bé fer-ho directament, o també puc seleccionar. Puc venir aquí, torno a fer gran. La gràcia d'això és que no perd la qualitat, encara que sembli un pantallazo ara. Jo faig així, torno a recuperar la qualitat. Això és el que costa molt de fer amb els monitors interactius i que es diferencia dels interactius professionals que estan molt bé dels que no arriben a aquests nivells. Igual que amb els 10 punts tàctils. Si vosaltres teniu un monitor interactiu i voleu saber que és un bon monitor, feu-li aquesta cosa que jo he fet, això és el pitjor que li pots fer a un monitor. 10 punts tàctils. És posar-lo a prova. Si això us ho fa, és que tenim un bon monitor. I per acabar, això d'aquí, no sé si ho fareu servir, és com una aplicació més plàstica, que et porta com una pissarra una mica més plàstica, amb pincells i tot com més aquarel·les, que potser, no sé si us farà servir tant o no, o alguna assignatura, no sé, ja és una miqueta més... El carrer de Monacavi. Se l'esteu dormint, o què? Voleu-vos com? No, estem Ara tenia la paleta i ara has anat. Sí, el que passa que no fica la càmera... Estava aquí i fet així cap al top, sortit. Això te surt de qualsevol de les... Ara us explicaré, perquè jo estic a la pissarra tota l'estona, val? Llavors, ara anem a la part de... Ja tinc el meu treball, de fet he treballat amb 4 pàgines i ara el que m'interessa fer és guardar-lo, o on el guardo, o com l'exporto, o què puc fer amb això. Automàtic no te'l guarda. No. Si tu tanques l'aplicació t'avisarà, és a dir, et dirà, llavors hem de ser nosaltres els que voluntàriament, ara explicarem aquest menú d'aquí, molt ràpid, on jo puc fer tota aquesta gestió. Nou, fem un nou, obre, és que ja tinc un arxiu d'aquests guardats, perquè si jo guardo l'arxiu, això se'm guarda en un arxiu .env. Exacte, seria un... Aquí que tinc més espai. Aquí, els arxius. Arxius són .env. .env. Si el guardo directament a un pendrive, aquest arxiu només el podreu obrir a la Clever. Sols, no hi ha aplicacions... Sí, hi ha una aplicació de Clever, que es diu CleverMath, que després l'ensenyem, que podria obrir .envs. És gratuït, el podeu descarregar. I aquesta pot estar a l'ordinador i des d'allí tu pots obrir. Sí. Com se diu, dius? CleverMath. CleverMath. Des de la web de Clever ho podeu descarregar. Llavors, el que comentàvem, .env, val? Però jo això, potser, escolta, jo no vull un .env, jo això vull... Aquí tenim el DS. Jo això vull exportar d'alguna manera. Quines opcions d'exportació tinc? Les que fareu servir, val? Imatge, PNG o PDF. No hi ha més. No podem fer molta cosa més, val? O arxiu de PDF o en imatge. Llavors escolliria una d'aquestes, val? Podria importar també, podria importar imatges i PDFs. Què passa si importo un PDF? Us aviso, Si importes un PDF et posa cada pàgina de PDF en una pàgina de Clever. Llavors, si el PDF té 100 pàgines, et genera 100 pàgines aquí. I el vas passant. Però això és perquè l'estic important. Jo puc obrir un PDF, que ara veurem, simplement obrir-lo i passar-lo i no fer res. Us comentava, exportem o desem. Si desem, ja ens demana on ho vull desar. Aquí.
Això ja és el disc dur d'aquí, de la Clever. Clar, això és el disc dur de la Clever. El disc dur de la Clever no té molt d'espai, ara no recordo si té 10 gigas o una cosa així, però per això tenim el tema del cloud que es pot configurar. Si ara pinxés el meu USB, que segurament serà el que més feu servir, em sortiria aquí el meu USB i jo podria allà guardar l'arxiu. A veure si trobo... L'he perdut el meu USB. No el tenies un ficat. L'he ficat al final? Sí. Va, torna-li, Xavier. No l'he ficat. Torna-li. L'únic que s'ha aixecat i s'ha tensat ets tu, eh? Està noi. El tinc aquí, és que és molt És petit. que és molt hàbil, aquest senyor. Podria escollir-ho, val? Llavors, què més? Què més tinc aquí? El que parlàvem del cloud. Tema cloud, important. Google Drive, OneDrive, això ja ho coneixeu. Recomanem comptes genèriques, és a dir, podríeu fer login amb la vostra compte personal, però si feu login amb la vostra compte personal on teniu els vostres treballs, els vostres fitxers de l'escola, hi ha un risc, que és baixareu de l'aula aquella hora que teniu i se'l deixareu obert. I ja ha passat el típic de ostres, fotos agosto 2019, no? I és l'última persona que ha entrat en el seu Google Drive personal. És tan senzill com crear comptes o bé per assignatures, o grups, o alguna cosa, però sempre genèriques, i si no les heu de tancar, no? Queden obertes. O només una. Quan vols dir genèriques, què vols dir? Que salagora@gmail.com. I allà, com podeu crear comptes gratuïtes de Google Drive o de OneDrive, si teniu Office 365, no sé si aquí teniu Office 365, aquí hi ha informàtics? Algú d'IT, vull dir, algú de la casa... Estaria bé que hi hagués algú informàtic, perquè després vull comentar amb ell alguna cosa. No sé si... Per tant, recomanes que ens obrim un compte de Google Drive només per treballar amb Això t'ho demaneu. amb un correu electrònic, que vol dir que hem de recordar la contrasenya. Que l'aula tingui un compte. Ah, l'aula. O l'aula com vulguis. El profe. L'aula o l'assignatura, això us ho demanava a vosaltres. Heu de pensar en una estructura... Però si la universitat de prof ja et dona un OneDrive. Si teniu un OneDrive per l'assignatura, podeu fer login aquí. Però és el teu personal, allí ho veurem tot. No, el correu institucional et dona un Pero OneDrive. es el teu personal, yo tengo cosas personales, a lo mejor tengo Al principio de los institucional. exámenes. El correu catalunya.cat. Claro, es un yo que me examen personal, ahí sí, es personal, pero cosas delicadas. La idea de David interpreto, que és que fessin a la facultat un compte, no? Que es digués Salàgora, on tothom sapigués Si al final tenim la contrasenya. Eso es una posibilidad. L'altra, jo per exemple tinc un compte professora, o sea, el meu nom, però soles per a les coses que fem, que compartim a l'aula. Jo tinc un compte d'aquests, que me lo vaig fer a més l'any passat quan el tancament, però tenia que compartir coses i no me fiava del meu personal. Entonces, o pot ser un compte cadascú, o si voleu un compte per a tots. O fer logout, que és tan fàcil com fer logout, O fer logout, i com se fa logout? Hauria de tenir el Google Drive i una opció per fer el logout, però us oblidareu, jo us ho dic. Ja Us ho dic Ja s'obliden del... perquè a mi em passa també que vaig a empreses a tot arreu i me'n vaig dels llocs i em deixo tot, em deixo el paraigua, em deixo el què, però em deixo el login fet. Si teniu molt clar que els vostres fitxers no tenen cap perill, però penseu que pot venir un altre professor i esborrar-los també sense voler. Vull dir, ja no tan sols una cosa voluntària. Un altre professor o un estudiant. No vull pensar en aquest supòsit. Que sí, que sí. Jo m'he equivocat de carrera del corro. Llavors, que sapigueu que tenim aquí el tema del... El tenim aquí, val? El fons, bueno, el fons que tenim un fons molt lletjot, en blanc. Seria com una pissarra blanca, val? Tenim aquí fons, tenim tots els fons que vulgueu. Llavors, podríem també configurar un correu, que això es dona molt a les empreses, sobretot on tenim sales de reunions i d'això. Hi ha un correu que normalment, si és del director, s'envia el seu brainstorming, se l'envia al seu correu directament. Si teniu un correu genèric, també ho podríeu, directament.
I ja està, no tenim més. Una pregunta, Marc. L'exportació de les pissarres aquestes que hagis pintat amb imatge, en quin format ho deixes, això? En PDF? Sí, però imatge amb quin? És PNG. PNG. Sí. Jo una altra pregunta relacionada amb l'exportació. Pots gravar vídeo i exportar-lo? Pots gravar el vídeo de lo que estàs fent? No. O sigui, capturar el que estàs fent de la pantalla, no. No podem fer això. La versió superior? La versió superior diria que tampoc. No. Alguna versió? T'has salvat, David. T'estava preparant ja. Pobre David. No, tenir aquesta i una. Estava esperant que digués que sí, perquè ja anava per tu, David? Aquesta càmera aquí. No podem fer, el que podem fer és, si estem en videoconferència sí que podem gravar, evidentment. Si estem a través del PC i d'un Clevermat o una whiteboard, doncs puc gravar a través de No és videoconferència. el mateix que el que... No, gravar la captura. ara m'imagino aquí, per exemple, un professor que vulgui preparar-se una classe per penjar-la al campus virtual en format vídeo i que vulgui fer la seva explicació i que, per exemple, fent ús de la càmera, se li vegi la pantalleta, és a dir, ell allí, i que ell vagi desenvolupant la sessió així, mentre es va explicant-la. Però això és una càmera... No, però dic que el primer pas és gravar la pantalla, després ja veurem com integro el vídeo, no? Si tu vols gravar la pantalla, però la deixes gravar la pantalla, és a dir... El que passa ell. No podem fer-ho. Podríem fer-ho, ja els dic, des de PC sí, hi ha molts programes que et graven la pantalla. Però ens podem Però això és un Android, no? Camtasia. Això és un Android, però podem treballar des del PC també. Si ho fas des del PC... captura de pantalla de vídeo del PC. Mirroring no, jo puc fer servir el PC i passar la tactilitat del meu PC. I dintre del meu PC fer servir aplicacions tàctils. Això sí que ho puc fer. Val? Llavors a partir d'aquí ja és infinito i més allà, perquè aplicacions hi ha mil. Val? Això sí que ho podríem fer. Una altra manera d'exportar els arxius, val? Aquesta la volia jo. Volia importar. Si voleu un correu és carrega@. No, carrega profe. Cuidures, calla. I ja està, i ell ja ho fa. Us explicaré una cosa, aquí sempre tinc una eina, que està per aquí voltant, que la vull posar on jo vulgui. Això és el que m'ajuda a sortir de la whiteboard, anar a altres llocs. Si jo faig clic aquí, tinc la meva caseta, que em portaria a l'inici, i no perdo res, estic a l'inici. Si jo torno a la meva whiteboard, estic a la meva feina. Tinc l'actiu, que això és típic mòbil, de tot el que tinc obert. Aquí jo puc tancar. Això, si clico aquí, això m'obre. Que sapigueu que aquí és el punt de partida sempre per anar a un lloc o un altre. I us volia ensenyar això d'aquí, que és molt interessant. Si estic aquí, a la caseta. Ara començarem també a treballar files, que és la segona aplicació que ens trobem, que això és un explorador de fitxers, no té massa història. I aquí ens trobem l'estorage de la Clever, ens trobem l'USB que acabo de punxar, que ja l'he trobat, per fi, i el cloud, que seria el que hem parlat abans. Si me'n vaig a l'USB, per exemple, jo tinc una foto, que la veurem ara. Veus ell? Jo tinc aquesta fotografia, per exemple, que l'estic ensenyant, i la vull treballar a la pissarra. Són fitxers que jo tinc al meu pendrive. Tinc aquesta eina que està molt bé, en comptes d'importar un PDF des de la pissarra, tinc aquesta eina que és un retallar, que agafo la part de la imatge que m'interessi treballar. Això ho podeu fer sempre, allà on sigueu. I aquí, la pissarra. I ja me l'envia cap a la pissarra. A partir d'aquí jo, portar aquí i jo puc treballar sobre el concepte que m'interessi d'aquesta imatge, el que jo vull. Simplement que sapigueu és una manera ràpida de portar informació amb imatge visual, que això és el xulo també de la pissarra, que a vegades amb les clàssiques a vegades necessitem una font i ostres, és molt xulo poder posar aquí, no sé de què sou, no sé de quines classes doneu, però sou Mario Pinto, si fos de mecànica en aquell moment, doncs tinc aquesta moto perquè avui estudiem no sé què, o puc agafar un motor
aquell motor i tallar-ho. Pots fer el mateix en vídeo? No, el que puc fer... Aquí no puc ficar un vídeo que es mogui. I un GIF? No. El que puc fer és, ara ho veurem, és dividir la pantalla en dos, també un vídeo en un cantó i la pissarra en un altre per desenvolupar. Això sí que puc. Ho pots tornar a fer, això que has fet, i portar una imatge... Ho farem, però des d'un altre lloc. Manoli, surt i fes-ho. Així ho aprendràs. Sí. Si vols, el que podem fer és d'una altra manera. Me'n vaig a l'inici i me'n vaig a l'explorador, que també us ho volia ensenyar, i així anem fent pràctiques. Navegador. Vaig a parlar amb tu després perquè aquest firmware no és l'últim. Ja ho he vist a l'arriba i he dit, ostres, aquest no és l'últim firmware, l'hauríem d'actualitzar. Ja parlarem. Llavors, navegador, tinc aquí, i això és un navegador. Jo puc anar aquí a Google, i aquí busco una imatge. Important que la connexió a internet estigui bé, perquè ho vegi tot més ràpid, tot de sempre, no? Va ser en pantalla. No sé on estem connectats, aquí. Aquí, a la Wifi d'aquí? Vaig a imatges. Ara, per exemple, estic navegant, que això és superimportant, no? Si tenim accés a internet i podem accedir a tots els recursos de l'univers, des d'aquí puc agafar imatges, trossos de fitxers de PDF, agafar-los, emportar-los a la pissarra, tot això ho puc fer. Passa que no estan massa ràpid, No, jo veig que no va ràpid, això. Però hauríem de... També es pot per cables. Canvien la xarxa ara mateix. Pues imagina't, nova. Una xarxa wifi dels edificis nova. Pues De imagina't. tot l'edifici. I és que quan? Podem fer-ho per cable, si no també. Si la cadena canvia ara i funciona així. Això no. Va lento, no? Sí, mira dalt la... Però una imatge no pot estar... Bueno, imaginem que és aquesta la imatge que volem agafar. Sí, te'n vas al llapis. Des de les eines i la tisoreta aquesta. La tisora, sí. Ja te surt la que volen enganxar. I la pissarra és aquella... Sí, imagina que jo què sé, no vull agafar imatge, ara vull agafar lletres. Lletreta i... Massa durant no arriba aquí. No, Dos rayetes només arriba aquí. no salió la primera. Y la importa como imagen, ¿no? Sí, Lo que tallas lo... Todo esto está dentro de la pizarra whiteboard. Si esto lo guardamos, después nos lo guardaría como un PDF o como una imagen, así tal cual lo ves. Sí, como está organizado. Exacto, si es un PDF, una hoja por cada hoja que tenemos aquí. Y si es una imagen por cada hoja también. ¿Vale? Y os lo guardáis como PDF. Pues, esto a los de marketing y a las empresas les encanta porque cogen imágenes, no sé qué, los catálogos de los productos, empiezan aquí a hacer virguerías. Más que yo. O sea, ellos me han enseñado cosas a veces aquí. Oye, ¿sabías que se puede hacer esto? Ah, muy bien. Una pregunta. Tú abans has cambiat el fondo y te va a cambiar en la fulla que tenías activa. Si vols treballar tot el temps en aquest fondo, tindries que canviar-lo en la primera fulla que crees i a partir d'ahí tot es exacte, correcte. Sí, sí. O pots seleccionar les fulles i canviar-les de totes? No sé si això em fa preguntes molt complicades. Jo diria que no. No, sí, jo diria que hauria de ser aquí ja una hora. Pues. Sí. Correcte. Llavors, on estàvem abans, que ara us he ensenyat com agafar imatges des d'una imatge que tenia al meu pendrive, tornem a l'inici, hem vist una miqueta la whiteboard per sobre, jo recomano que la toqueu, anem a files, estava al meu USB, jo puc obrir un vídeo normal i corrent, això és que no s'ha obert mai un vídeo aquí encara. Teachers play an important role in the development of our future society. Recordeu això? Technology found in classrooms include many of the tools that will be used by the students in working environments later on in their lives.
Jo ara simplement he obert un vídeo, que necessito que es vegi. Jo aquest vídeo puc parar. I tinc les meves eines allà on sigui, si vull, per guixar en un moment donat sobre aquest vídeo. Això és una capa, això és una trampa, com una trampilla, que fa Clever, que fa tots els mitjans interactius, que tenen una capa per sobre, i aquí tinc alguns colorets, que volia guixar sobre el vídeo. Aquesta dona ara està somrient perquè veu el pecat. Llavors, que sapigueu que si feu això, no esteu guixant, evidentment no esteu editant el vídeo, esteu fent com una imatge que si voleu la podeu guardar i si voleu seguir amb l'acció. Això normalment es fa servir per anotacions ràpides i seguir. És a dir, seguir. Vale, ho heu captat, no sé què, perquè a vegades hi ha profes que no guixen, que són més estàtics, però hi ha alguns que necessiten guixar molt. Ja ho heu captat? Doncs jo tanco i segueixo el vídeo. Que al final he fet allà un brainstorming sobre aquella imatge del vídeo, la puc guardar. Igualment. Estava aquí. El meu color, ara el color negre. No sé què. I això no sé què. Ho podria guardar, ho podria portar al mòbil, podria portar al cloud, perdoneu. I ara us explicaré què és això del código QR. Des de la whiteboard, us ho vull ensenyar. A veure, Sí. Quan tu sentis el primer miraré. Llavors, si seguim, ara tancaré el vídeo. Farem una cosa abans. Ara és possible que això no funcioni perquè no està l'últim flibre, però ho vaig a provar. Perquè ja m'ho conec. Jo podria treballar en la pantalla dividida, que és el que parlàvem abans. Llavors podria tenir un vídeo en una banda i podria tenir la whiteboard en l'altra. Sí. Aquest és el meu treball, que el veieu partit perquè de fet parteix la pissarra. Jo puc anar configurant com jo vulgui. Jo puc tenir aquí el vídeo, que en principi jo puc tenir aquí en marxa i amb l'últim firmware, perquè ara me tiro a la piscina i diu que això no funciona. Jo podria escriure i el vídeo segueix. He dit el vídeo més gran. Per pausa el vídeo, que allí o per pausa, no hi ha un doble clic o alguna forma per lo ràpid. No. Això és l'URC i va per aquí. I com va partir la passada? Tu no l'has fet. Jo us ho dic, quan ho torneu demà, tot això no us recordeu. No, ni practica cada un. Ja us ho dic. Llavors, el millor és, si voleu, qui vulgui que es xequi, toqui. O sigui, no hi ha cap problema. Jo m'he posat líquid a les mans abans de venir, o sigui, no us preocupeu. Llavors, això sí, jo vull... Ara torno a fer, no cal. Jo vull tornar a la pissarra gran una vegada, tot així, i jo la recupero. I ara dius, ostres, però ara com faig una vegada la doble pissarra? Una manera fàcil és venir aquí a l'actiu, l'actiu és totes les pestanyes que jo tinc, i veus que hi ha aquí un dibuixet com de dos quadradets? Us clico el que m'interessi primer, com va a l'esquerra primer, i al dret, si tinguem més coses obertes, i jo escolleixo la que vull. Vull la whiteboard. Això és molt xulo, és molt interessant perquè ho puc fer amb un vídeo, puc fer amb un PDF, qualsevol cosa. És cert que es queda una mica petita amb la de 5 quan dividim la pantalla. Si tenim una de 86... Fins quina dimensió hi ha? 86. Fins a 86. Això parlo amb la... Sí, que és el capista. Me sembla amb la dignata. Passa que les de 86 estan molt bé. Pobre David. A mi les de 85 m'agraden perquè són molt manejables, són manipulables superbé, són petitetes, arriben a tot, la 86. Sí, pensa que si hi ha algú de metre 50... Perdona, allò pot regular-se. El suport dona... Sí, però si baixes molt... Claro, no és visual llavors, claro. Tampoc és com... Llavors compta. Però ja està moreta, que sí que bé. Per mi la ideal és la 75. Queda una mica petita aquesta. Volen més diners. Home, clar. Aquest món... Nosaltres tenim 86 a la nostra sala de reunions i quan tu estàs a davant
tens la sensació que la pantalla s'ha avançat. T'has d'acostumar, Però quan t'acostumes, evidentment, tens un pantallote. Jo no tinc cap interès en que no compreu. Jo vull que compreu, jo dic les coses com són. Sols dividís poden aprofitar molt bé. en dos dreta i esquerra o pots dividir en dalt i baix? No. Perquè els vídeos estos apaisats seria molt més útil. Ho fa vertical. Suposo que pots moure la whiteboard, no? Amb dos punts. O sigui, per agafar la part de la dreta, que estava més a la dreta que aquí quede... Sí, si agafes la maneta... Sí. I la resta d'eines no la pots veure? No. Això és per agafar 4 anotacions que necessito en aquell moment i m'ho has demanat com pugui. Sí, bueno, és que això tengo com a la mà, pim-pam, però... Si volgués ara, el Google Earth, per exemple, això ho fan molt amb una maternitat i que fan les ecografies dels bebès amb les mares i ho fan molt. Posen el vídeo aquí i allà van deixant. Tema del código QR, que això està molt bé, però veient la velocitat del wifi no us podré ensenyar ni això ni el Clever Math i el Clever Share, que és molt xulo, però anem a intentar-ho. Código QR. Jo tinc un treball amb tantes pàgines, m'és igual, clico código QR i em genera un código QR. Si esteu a la xarxa, proveu que estigui a la xarxa d'aquesta Clever. Això està molt bé. A la xarxa de la Clever. Està superbé perquè Això està molt bé. et guarda, t'obre un Safari, l'iOS, a l'iPhone, t'obre un Safari amb cada pàgina és una imatge. Després tu ho guardes a la galeria, i ja t'ho guardes. És un brainstorming. Però ha d'estar a la mateixa xarxa, no està amb 4G. No, ha d'estar a la mateixa xarxa que la Clever. És difícil perquè aquí no arriba el... No arriba el wifi aquí. És que va molt malament aquesta... Ja anàvem malament abans, És bàsic, si tenim monitors interactius, tenim una wifi que vagi com un tiro, A veure, podem deixar això, sí que... Això pues ho haurem de reforçar. Això s'ha de reforçar. És que no hi ha... Espera, faig així i ho faig gran. Jo sí, jo tinc una mica de senyal. Però no l'he agafat, Ara veiem si et descarregues els arxius. No, va molt bé. Hauria de ser 2-3 segons. Jo crec que ja he instal·lat A mi em diu que no I quan més ho intenteu, menys. Quants més ho intenteu, menys encara. Marc, i si donem accés a un mòbil? I és que a sobre falta la xarxa. Podeu provar un mòbil. La web era de digitària. Jo tinc 20 gigas, però podem donar accés, potser, però no sé si es poden connectar diversos dispositius amb el mateix principi. Però bé, per veure el que deu ser. Doncs fem el mòbil. Connectem-la amb el teu mòbil. Un punt d'accés. Això d'aquí, teniu aquí, és generar codi i els alumnes, això també és pels alumnes. No, a mi m'està entrant, però a poc a poc. Veus? Mira, com està generant la moto ara. Sí, m'està entrant. La moto, sí. Sí, El a que poc a passa poc. és que la moto a poc a poc, perquè és un problema de xarxa. Sí, segur. Farem un punt d'accés amb un mòbil a veure si millora. Ja està. Va, llavors ja desenvolupem. Sí, ja tot el que han fet. Pues tu tens moltes ratlletes aquí, Quantes ratlletes? Mira, mira, de ratlletes. Que tampoc és... Jo també, però no és significatiu, això pots tindre totes i que no faig. Ara sí. Hauria d'aparèixer. Sí, perquè a més són tecnologies que van Durant és l'any. Instal·les mateixes a tots els angles. Aquí podem fer una mica de Probablement és tablet, també és molt petit, molt Esta es la mesa. Si le vamos a mostrar la contraseña ya. Va, David, falta tanto, venga. Quin Android corre aquí darrere? Aquí hauria de córrer el 8, però no Dic per què? Jo li puc instal·lar una aplicació qualsevol? Ara entrarem en això. Ah, vale.
No, són bones preguntes i aquesta és molt bona pregunta i molt important. Perquè aquí hi ha un tema... Una mica delicat. Sí. És a dir, començant tots a baixar. No, però imaginem que instal·lem una aplicació. Fantàstica, per exemple. Aquí si pugui connectar aquí a Relacional, coses de jocs. Si ara vas un joc. almenys un que sigui voluntari per anar provant tot això de... Sí. Algú que es connecti, una persona que es connecti a Galaxy Nou. Igual s'ha d'actualitzar. Igualment resumeix també. La xarxa d'internet per si l'han canviat, no pot ser. Sí, el wifi. La contrasenya és ahí. Si pot tirar tots de... No tenir dades infinites. Ja està, tenim el... I ara m'he de baixar el... Què era dir que fer? El codi QR? Sí. Però ja m'havia entrat, Un mòbil connectat. Tinc una. Un mòbil està connectat, per exemple, a la mateixa xarxa. Jo tenia abans, A mi no me'l reconeix com és això, però... El QR. Estàs connectat amb un dispositiu extern, aleshores no es pot tot connectar al mateix. Però un codi QR en teoria tu pots... La mateixa xarxa diu... Estàs a Durroa, també? Jo m'he fet a Durroa i no he pogut baixar. Aquest està a Durroa. N'has fet una. És la xarxa de la una. Sí, és molt més ràpid. Aquí ja és molt més ràpid. Sí, doncs mira, penso que és tan fàcil com que et fiquis. Guardar el teu usuari. Deixar clic sobre la imatge i pots guardar tot. Guarda com a PDF. El PDF t'ho guardat? Arroba. Per defecte així, no sé si... Bueno, això segons el mòbil. A mi el smartphone me'l guarda com a imatge. I després tens la contrasenya del correu. I si fas això, se't connecta a Prova, es pot connectar Ara me l'ha enviat al correu. Vale, si tenim un parell de persones ja connectades al Galaxy, Sí, podem un provar. parell de mòbils estan connectats. Si algú més vol connectar-se... Jo estic per Durroa. Però no està... Ara ja no podem. Vale. Sí, espera, que... Mira, espera. Està aquí. Mira, aquí, Galaxy. Mira. I així els alumnes això ja ho tindràs connectat amb Durroa. si va bé, haurien de poder endur-se Connectem pel telèfon. el concepte de segons amb el vista. Oye, no hay cogido los apuntes. Però ara jo no... Això ja hauria d'acceptar. No em deixa accedir. S'hauria d'activar això. També vols accedir? No, em demana contrasenyes, no, la contrasenya és aquesta. El futbol El futbol? És millor. Compra la veritat així. Veurem de lliga. Pots pagar-lo i pots anar guixant. De jugades. Ara que no m'ho fem, el David l'únic que falta aquí és el bar. Aquell moble d'allí ja, amb aquell moble és una tapadera, allà ja fent licor. Ja ho veus, Per iPhone, que tu guardes amb la fletxeta que hi ha cap a dalt? Jo estic amb un iPhone molt vell, de l'empresa, que feia així. Depèn de com ho vulguis. Com un compacte. Llavors, guardar llibres és una cosa. Jo faig així, veus? Clic, deixo apretat. Vale. Però també s'ha pogut fer compartir, no? Llavors Sí, pots enviar-te al correu electrònic. Jo... És el mateix que això. Sí,
Però el mail no m'ho ha guardat, m'ha guardat la direcció URL i no... No puc. No, perquè no física Aquí posa... Compartir. I prova... No faltava això. Comparteix el... Me comparteix la pàgina web. Nos atabale en reunions virtuals, imagina't aquí. Jo faig així. Perquè llavors a la galeria sí que deu sortir... Llavors sí que perquè és el que has dit tu, que ha fet una foto per cada imatge, no? Bueno, perquè hem descarregat dues. Vale. Doncs ara anem a resoldre el dubte que és important. Mostra el QR una altra vegada. Pots el QR una altra vegada. Segon, anem aquí, a l'actiu. Actiu. I el codi. Jo normalment us feia 9 hores. Heu d'estar connectats al mòbil, El menú, no? Sempre podeu guardar aquest fitxer com a PDF, el vostre, si això no us acaba de funcionar, sempre podeu guardar el fitxer sempre podríem exportar PDF i me'l guardaria al meu USB. També és una opció. Després jo envio els correus que faci falta amb aquest PDF, hi ha un format PDF. Sempre tenim l'opció de l'USB, jo sempre ho recomano. Més correctes. Anem un moment aquí, una altra vegada, que ja estem acabant. El tema de les aplicacions. Perdona, Marc, el tema de les aplicacions a la pissarra, d'enquestes i tot això també... Això anem a parlar del tema d'apps, no? Perdona? D'aplicacions. D'aplicacions... Ara l'explico. Clever, ara l'explico. Ella em feia una pregunta molt bona que entra en conflicte amb Clever. Ara l'explico per què. Puc instal·lar-me una aplicació en el Google Play i bajar-me el YouTube o jo què sé, qualsevol cosa? Així tal qual, no. No puc. Ja l'explico per què. Clever dona 5 anys de garantia, són molts anys de garantia, pràcticament no tenim incidències amb Clever, molt poquetes, precisament per això, perquè si aquí tinguéssim un Google Play, com una compta de Google, això seria campixa, vull dir, cadascú es descarregaria aplicacions. Tu segurament anies a buscar aquella aplicació que necessites per la feina, però ja quis instal·lar un joc, no sé què, entra un virus, s'acabó. L'Android peta, no ho cobreix la garantia i tenim un lío. Hi ha alguna manera de fer-ho? Sí, hi ha una manera de fer-ho. És a dir, si jo necessito una aplicació molt específica que sabem que la podem descarregar a l'APK d'una font segura, no hi ha cap problema. Hi ha un menú d'enginyeria que es pot obrir amb uns inputs que us passaríem, s'obre, s'instal·la l'APK manualment i es torna a tancar. I ja està. És com un Android, que realment a darrere hi ha un Android, però està securitzat perquè ningú instal·li aquí de tot. Llavors, no, és que la profe d'inglès quiere el Word Reference. El necessitem sí o sí. Doncs el Word Reference, si el tenim descarregat d'una font segura, l'APK, passem als d'allò i no hi ha cap problema. Si necessiteu suport tècnic per fer això, tenim CNIC Lleida, el tenim aquí, per tant podria venir un tècnic i ens dona un cop de mà i ja està. Però a priori veieu que no es poden instal·lar aplicacions així a saco. Clar, és que jo quan has obert el vídeo, sí, és l'UVDC. L'UVDC ja ve per l'aplicació externa. Hi ha algunes, heu de saber una cosa, no hi ha cap panell interactiu al mercat, això també ho volia comentar, que estigui certificat amb Google. Què vol dir? Que Google certifica mòbils i tot això, però panells interactius no. L'únic que hi ha en tot el mercat certificat per Google és el seu. No n'hi ha un altre. Llavors la resta fan inventius. Una manera de solucionar-ho també molt xula, que us ho explicaré, i molt econòmica, entre cometes. En comptes de comprar el panell interactiu de Google, que val, no sé, 10 vegades aquest, doncs agafo un Chromebox, me l'enganxo aquí amb un vector professional, li poso un HDMI, com jo tinc aquest portàtil, canvio de font, i me'n vaig al Chromebox, que ja tinc un Google Play i instal·lo totes les merdes que facin falta. No hi ha cap problema allà. Perquè si se m'espatlla se m'espatlla el Chromebox. Allà no passa res. Perquè no sàpiga, el Chromebox és un PC de Google. Això seria una opció. Jo crec que és la millor.
inclús millor que obrir el panell, instal·lar, un Chromebox, a darrere un mini PC o alguna cosa. Si veieu aquí hi ha un slot que està buit. Aquest slot que està tancat, això és per enracar OPS. Aquí podem enracar Clever té disponibles OPS amb Windows 10 directament. Això ens evita, si volem, portar un portàtil i un Chromebox, però el podem enganxar aquí darrere amb un HDMI curtet i ja està, ja tindríem solucionada aquesta història. Però ja us dic, Promethean, per exemple, que diuen que aquest any deien sí, pots entrar a Google Play i instal·lar totes les aplicacions que vulguis i des de l'Android les veus aquí. Què han fet? El que han fet és, tenen com un mini Chromebox dintre, que no ho expliquen, i fan el canvi de font sense que te n'adonis. O sigui, tu quan cliques una aplicació de Google Play, que la tens a l'Android, ha canviat la font i s'està executant des del telèfon. Però ho fan en segon pla i tu no te n'enteres. Nosaltres diem, el tema Clever tenim molta més garantia, apostem més, ara som multimarca, és igual Promethean que Clever, però tenim més a Clever a Semig pel tema de la garantia. Perquè tenim un SAT que l'hem vist, que existeix, que està a Barcelona. També in situ. Ara a Fraga vam tenir